Zara, per què portes el vel? Totes el porten. Per què no l'he de dur? Perquè el cap i el port és tapat per un cabell ben bonic. Zara, per què vas vestida fins als peus? Per a no fer pecat. Per què no m'he de tapar? Perquè no cal que vagis oprimida, acalorada, arrossegant, pes inútil. Tu em vols embolicar. Saps tu el que m'ocorreria si em passara a Occident? Que ningú no em voldria. Tu vols que et vulguen, no? Doncs no em qüestiones. Zara, i per què tu vols, home, que porto els cabells a l'aire i has vist Occident?